A la part de vidre d'una finestra se li exigeix que deixi passar el màxim de llum visible, però al mateix temps volem que tingui una transmissió de calor molt baixa. En aquest capítol veurem 5 aspectes a tenir en compte per assegurar que el vidre compleix amb aquests requisits. Hi ha 3 dades que ens interessa conèixer a l'hora de decidir quin ha de ser el vidre adequat per a una finestra. La primera és el factor solar. És la relació entre l'energia que incideix en el vidre i l'energia que passa a l'interior de l'edifici. En clima fred interessa que sigui proper a 1, perquè volem que passi el màxim de radiació solar cap a l'interior. De totes maneres, normalment ens interessa que passi poca calor cap a l'interior per evitar sobreescalfaments. Per tant, en la majoria de casos un valor més baix és millor. La segona dada que ens interessa conèixer és la transmissió lluminosa. És la relació entre la llum visible que passa per un vidre i la que queda reflectida o absorbida. En general, les finestres es col·loquen perquè entri llum natural cap a l'interior de l'edifici. Per tant, quan més gran sigui aquest valor, millor. La tercera dada que hem de conèixer és el coeficient de transmissió tèrmica. És la quantitat de calor que es perd per metre quadrat de tancament i per unitat de temps, suposant que hi hagi una diferència de temperatura entre els dos costats del tancament igual a 1 grau. Si volem que el nostre edifici estigui ben aïllat, aquest valor ha de ser el més petit possible. La primera solució que es va trobar per millorar el nivell d'aïllament del vidre va ser duplicar-lo. Si hi ha una segona fulla de vidre, o el vidre és més gruixut, la transmissió tèrmica es redueix. Per tant, aquí tenim la primera opció per millorar la part de vidre d'una finestra, afegir capes de vidre. Aquesta primera opció té un recorregut molt limitat, perquè per aconseguir transmitàncies tèrmiques baixes caldria col·locar vidres extremadament gruixuts. Això resultaria massa car i pesat, i és per això que es va aparèixer la segona opció, que és incloure una cambra d'aire. El nivell d'aïllament de la part de vidre de la finestra s'incrementa substancialment, mentre que el cost i el pes de la finestra es mantenen pràcticament iguals. Si una cambra d'aire millora l'aïllament, lògicament 2 cambres d'aire encara el milloraran més. Des dels anys 70 s'han estat fabricant finestres amb triple vidre, però no s'han convertit en un estàndard per 2 raons. L'increment del cost i el temor a les deformacions que pot patir una finestra tan pesada. Fixeu-vos en el gruix d'aquesta finestra. Per la rehabilitació d'aquest hotel d'Estocolm s'han utilitzat finestres amb triple vidre. Això no cridaria l'atenció de cap suec, perquè ja fa molts anys que a Suècia la finestra amb triple vidre és un estàndard. Si la cambra d'aire és l'element que redueix la transmissió de calor, podríem pensar que no fa falta el triple vidre. Tan sols caldria fer una cambra d'aire de diversos centímetres de gruix i obtindríem el mateix aïllament que amb el triple vidre sense encarir la finestra ni incrementar el seu pes. Malauradament, aquesta estratègia no funciona. Quan la cambra d'aire és massa gran, hi comença a haver convecció i, per tant, es torna a incrementar la transmissió de calor. Es considera que el gruix ideal és al voltant dels 12 mil·límetres. Quan la radiació solar travessa la finestra i incideix sobre el terra, les parets o els mobles de l'interior de l'edifici, aquests elements s'escalfen i comencen a radiar calor. Aquesta radiació és d'ona llarga i el vidre absorbeix aquesta radiació i posteriorment el torna a emetre una part cap a l'interior i una altra part cap a l'exterior. La tercera solució per millorar el comportament del vidre és col·locar un revestiment de baixa emissivitat, de forma que la reemissió d'aquesta energia quedi limitada. El revestiment de baixa emissivitat pot ser un film aplicat sobre el vidre, però cada vegada són més comuns els vidres que ja el porten incorporat de fàbrica com a part intrínseca. Si volem millorar unes finestres que estan en bon estat, utilitzar el film pot ser una opció molt raonable, però per finestres noves és millor que el propi vidre ja tingui el revestiment baix emissiu incorporat. El que interessa d'un revestiment de baixa emissivitat és que deixi passar el màxim de llum i que redueixi al màxim l'emissivitat del vidre. Els que funcionen millor són tous, i per evitar que es degradin per les inclemències del temps o per la neteja dels vidres, els fabricants el que fan és col·locar-los per les cares no accessibles del vidre. Si els vidres s'han de col·locar en un edifici situat en clima fred, convé que el revestiment estigui col·locat en el panell interior. Així, el vidre interior té dificultats per emetre calor cap a la cambra d'aire i retorna una part del calor cap a l'interior. En climes càlids, la millor opció és la inversa. El panell exterior és el que ha de tenir el recobriment baix emissiu, de manera que el calor acumulat en el vidre exterior no passi cap a la cambra d'aire. Perquè un vidre tingui bones propietats tèrmiques ha de ser espectralment selectiu. Això vol dir que deixa passar molta llum visible,
mentre que bloqueja al màxim els rajos ultraviolats i també els que són propers als infrarrojos. Aquesta propietat s'aconsegueix amb recobriments de doble i triple capa que permeten reduir dràsticament la transmissió tèrmica del vidre sense reduir gaire la transmissió lluminosa. Aquests recobriments poden fer que una finestra de vidre doble s'assimili a una de vidre triple en quant a prestacions tèrmiques. La quarta solució per millorar el comportament tèrmic del vidre és utilitzar un gas noble per al reblert de la cambra d'aire. En la majoria de casos, el gas de reblert serà argó. Hi ha altres gasos nobles que es poden utilitzar per millorar encara més el nivell d'aïllament, però l'argó és l'únic gas que ofereixen la majoria de fabricants perquè representa un compromís entre bones prestacions i bon preu. Per últim, i ja per filar prim, podem utilitzar espaiadors de vidres fets de materials aïllants. En el cas de finestres amb revestiments de baixa emissivitat o amb triple vidre, on el coeficient de transmissió tèrmica és molt baix, és possible que les vores siguin el punt feble del conjunt. La majoria d'espaiadors són d'alumini, però tèrmicament són els pitjors. Els espaiadors de goma de butil funcionen millor i els que tenen les millors prestacions són els d'escuma de silicona. Recordeu que a la base de dades de productes de l'Agenda de la Construcció Sostenible hi podeu trobar molts productes relacionats amb aquesta temàtica. Consulta els impactes ambientals amb el sistema DAP-C.